Un discurs hegemònic és una creença generalitzada compartida per molta gent. Com quan el meu metge em pregunta, fent una mica de broma, si ja m'he fumat el porro que em tocava a la Facultat de Belles Arts avui. Aquestes suposicions es construeixen a partir de les relacions i diàlegs entre les persones. Discursos sobre el món de l'art es generen en molts llocs de la nostra societat, en museus, galeries, escoles, universitats d'art, als bars de les universitats, al carrer. S'hi qüestionen coses com: què és art? Com ha de ser un artista? Per què serveix l'art? És possible que un artista socialment compromès ens digui que l'art és una arma per reivindicar i ajudar a produir canvis en la societat. I en canvi un galerista pot ser que pensi que l'art és un objecte de comerç econòmicament molt valuós. Segons qui s'ho plantegi, obtindrem respostes diferents i ens hem de preguntar a qui afavoreixen i a qui no afavoreixen cada una d'elles. Saber les intencions d'aquests discursos ens dona poder per decidir si volem o no participar-hi. A les classes de pedagogia de l'art hem trencat la barrera tradicional entre professor-alumne, entre una persona que només envia informació i una altra que només la rep. Tots hem tingut veu. Tots hem pogut jugar amb les diferents opinions i sabem que nosaltres, a la vegada, estem construint part de la classe. Tot això ens fa pensar de per què no fem el mateix a l'hora de crear les nostres obres. En vez de treballar individualment en un espai tancat com és la universitat, per què no enriquir-nos treballant en col·lectiu, en un altre espai que podria ser més obert i més agradable? Tenint en compte això, potser ja no és tan important l'autor de l'obra, sinó el significat que aquesta genera. Tanmateix, com diu Carol Becker, per considerar noves formes de fer art, no hem de suprimir antigues disciplines que van ser creades, potser, d'una forma molt personal de veure el món.